El Baxi Manresa jugarà a 8:45 del vespre d'aquest dimecres davant del Burgos de Joan Peñarroya, la pista castellana. El Manresa jugarà amb la coneguda lesió del base Ferrari després d'un espectacular inici de lliga d'aquest jugador. Pedro Martínez no dubta en valorar la situació de baixa de Franky Ferrari. Bueno, és una putada. És una putada. No. Més clar, no puc ser. I no només pel fet de no poder jugar al partit, les baixes de Ferrari, Yankuba i Toulson afecten el dia a dia de l'equip. Pedro Martínez. Entrenar sense aquests jugadors fa que el nivell baixi. És una realitat, diguem, no? I és una mala notícia. Tot i així, Martínez no vol lamentacions. I el que no podem fer, perquè no serveix de res, podem fer, però no serveix de res, és plorar. Si plorar no ens ajudarà ni a ser més competitius ni a guanyar. Per tant, a mirar cap endavant... Toulson ha viatjat perquè ja està incorporat a la disciplina d'entrenaments de l'equip, però no jugarà. El partit el podreu seguir en directe per Ràdio Manresa, al 95.8 de la freqüència modulada.